Sí, aquest era una mica com l'objectiu, jo crec, de doncs, trobar coses que ens preocupaven o que ens motivaven a totes, veure en què coincidíem i després quina manera tenia cadascuna de representar això. Em feia com esquemes de què vull ficar aquí, què m'agradaria transmetre, com crec que ho puc plasmar d'elements que surtin a la foto i tal, i després ho intentava reproduir. Sí, ha estat un procés molt d'introspecció, no? D'autoconeixement, quan penses com ho puc reflectir en una fotografia i treballant el tema de la fotografia doncs realment acabes coneixent-te molt. Jo crec que aquesta exposició sobretot s'ha de veure amb ulls bastant oberts, perquè és com... Hi ha coses que si no les observes, no potser amb lupa, però sí amb una altra visió, o intentar mirar-ho d'aquell punt de vista, potser no s'acaben d'entendre, no, del tot i tal, i és molt guai poder com entendre el que està plasmat.